Ei, què passa? Bueno, vaya gala que ens va quedar. Com diria l'Owen Wilson... Wow. Això va per la penya que cada any em diu és que no sé per què et quedes, és avorridíssim, ho mires l'endemà i ja està. Què? Ara què? Ara què? Perquè us asseguro que els 20 minuts que vaig passar després del gran moment, que ara en parlarem, pensant, què acaba de passar? És un gag? No, perquè sembla que estiguin de conya, però alhora crec que l'hòstia ha sigut bastant real. Aquells 20 minuts d'incertesa fins que vaig dir, vale, és que això acaba de passar de debò, va ser com, jo què sé, com veure una final de la Champions entre el Barça i el Madrid. Però va, anem a fer un esforç per centrar-nos en el que realment importa, que són les pel·lícules, i anem a veure, doncs, les grans guanyadores i els grans guanyadors d'aquests Oscars 2022. I sí, després parlem del llescot de Will Smith. A millor pel·lícula va guanyar l'aclamadíssima Coda. Bueno, aclamadíssima fins que ha guanyat el premi. Ara resulta que, bueno, que no és tan bona, que és massa Mr. Wonderful, però coi, 24 hores abans de la gala, tot Cristo baixant-se del vaixell de The Power of the Dog i ficant-se en el de Coda. Però bueno, jo no l'he pogut veure, però molt a favor sempre de les pel·lícules que et donen el que prometen, i pel que sembla aquesta ho fa. Que sapigueu que la podeu trobar a Apple TV Plus amb un cost de 17 euros i que, a veure, una petita reflexió. Per 17 euros, agafeu i aneu al cine, que l'estem fent en cartellera també, perquè per què veure-la a casa escoltant l'aspiradora del veí si pots anar al cine amb la teva butaca, les teves crispetes i la teva Coca-Cola? Tot i que Coda es van portar el premi més gros, la gran guanyadora de la nit no ho va ser pas, perquè va ser Dune. Dune va acabar amb 6 estatuetes, i de fet va començar la gala ja amb 4. I que no vaig entendre per què van fer aquest format de donar alguns premis abans de la gala, que jo estava allà al sofà esperant a que comencés i de cop veig premi a tal, premi a qual, i dic, hòstia, que no he mirat bé l'hora. Però no, resulta que ho van fer perquè no s'allargués la gala, però és que després va acabar sent la gala més llarga dels últims 5 anys. I a sobre anaven fotent els trossos que recollien els premis aquests que representa que havien donat abans, gravats, i la gala s'allargava igual. Però bé, Dune merescudíssima ser la guanyadora de la nit amb 6 estatuetes, que són millor fotografia, millor banda sonora, Hans Zimmer, millor so, millor edició, millor disseny de producció i millors efectes visuals. No és poca cosa. Jo ara em pregunto, com pot ser que la persona que coordina tots aquests departaments, per així dir-ho, és a dir, el director, és a dir, en aquest cas, Denis Villeneuve, no estava ni nominat a millor direcció? Perquè a mi que em diguis, vale, Dune no guanya a millor pel·lícula, tot i que s'hagi convertit en la que més estatuetes ha recol·lectat, perquè al final, doncs, és una part 1, no és una història completa, i ho puc arribar a entendre. Però estava nominada com a millor pel·lícula. No ho sé, coses molt rares. Però bueno, aprofito per deixar-vos aquí dalt el vídeo que vaig fer sobre Dune el mateix dia quan vaig sortir del cinema. I recordeu que ara mateix ja la podeu trobar a HBO Max. Si dèiem que Dune era la gran guanyadora, la gran perdedora és The Power of the Dog. Però claríssimament, És a dir, va passar de ser la pel·lícula amb més nominacions, 12, a guanyar-ne tan sols una. Però bueno, quina una? Va guanyar a millor direcció per Jane Campion, molt merescut. The Power of the Dog era la meva aposta i la de la gran majoria de gent, i com us comento, fins 1 o 2 dies abans de la gala tothom la donava per guanyadora. Espera, que de The Power of the Dog també em vaig fer un vídeo, us el deixo per aquí dalt o no us la recomano. Si no l'heu vist, feu, val molt la pena. Està a Netflix i la veritat és que qui l'hauria d'haver vist abans de la gala és Will Smith, per tot el rotllo aquest de la masculinitat tòxica i tal, amigui? Anem a fer un petit repàs a la resta de categories destacables. Per exemple, el premi a millor guió original, que se'l va endur Belfast, que ara mateix es pot trobar només a cinemes. Millor guió adaptat se'l van portar Coda, també, que de fet Coda va fer la contrària a The Power of the Dog. Només estava nominada a 3 i va guanyar les 3. El premi a millor pel·lícula de parla no anglesa se'l van portar la japonesa Drive My Car, que ara mateix també només es pot trobar encara a cinemes. Un dels premis més celebrats va ser el de millor vestuari, que se'l va endur Cruella, que la podeu trobar a Disney Plus. I per exemple, millor pel·lícula d'animació se'l va endur Encanto, que també està a Disney Plus. I Acadèmia, ara mirem els ulls. Aquest premi era pels Mitchell contra les màquines, vale? Molava molt més, deixeu ja de premiar cada punyetero any a Disney Plus. I de debò que no ho dic pel tema del doblatge en català. És que era la més diferent, era la millor, era la més xula! A Netflix. I els últims 2 grans premis que ens queden per repassar són el de millor actriu, que se'l va endur Jessica Chastain per The Eyes of Tammy Faye, que la podeu trobar a Disney Plus, i com a millor actor per la seva interpretació a la pel·lícula King Richards, que podeu trobar a HBO Max, l'estatueta se la va endur el protagonista absolut de la nit, Will Smith. Uh-oh, Richard! Oh, wow! Wow! Will Smith just smacked the shit out of me. Així que ara podríem fer servir aquella expressió que hem ja gastat fins a la sacietat, com és «Aneu a obrir el meló de Will Smith». Ja s'ha dit tot. De fet, 12 hores després de que passés, ja s'havia dit tot. Tothom havia donat la seva opinió, s'havia tornat a obrir el debat dels límits de l'humor, i jo donaré la meva opinió de forma molt breu. 1.
Un acudit és un acudit. Pot estar millor o pitjor triat. I està clar que en aquest cas no estava gens ben triat. Crec que això és indiscutible. I 2. On te vas, Will Smith, tio? Que se te'n va a la olla, pavo! O sigui, agafes i després, si guanyes el premi i quedes com un senyor, havent recollit el premi, havent quedat com un dels grans guanyadors de la nit i fer-li algun comentari, o deixar-li algun comentari per xarxes socials, que estem al segle XXI, que no cal que t'aixequis i li fotis una llesca. I crec que de les coses amb les que em quedo, de les que he anat llegint sobre el que opina la gent, és amb el precedent que això senta. És a dir, ara hi haurà persones que es veuran legitimades en un show de stand-up o el que sigui, aixecar-se i fotre-li una hòstia en el paio que estigui allà fotent xistes. Que torno a dir, que poden estar més o menys ben tirats, i si estan mal tirats, s'ha de poder dir, però en cap cas aixecar-te i fotre-li una hòstia. I una altra cosa que també m'agradaria deixar dita és: hi ha molta gent que es fica, no, la bandera de la pau i que no... Jo també hagués tingut unes ganes boges de fotre-li una hòstia, però la cosa no és no tenir les ganes, que és el que ens hagués passat a la gran majoria, no ens enganyem. És que tot i així no s'ha de fer. Però bueno, que a part d'això, crec que no és gens merescut aquest premi per Will Smith, em sap molt de greu, crec que Cumberbatch ha fotut una feina increïble a The Power of the Dog, o si no, Andrew Garfield també, però és que Cumberbatch està de 11 sobre 10. Però bueno, això és tot, sí, com sigui, aquesta gala passarà a la història per haver premiat un tio que s'ha comportat com un energumen, que a més ha estat premiat per una pel·lícula que a mi sincerament em sembla supertòxica i que dona tot el valor del món a aquests típics pares que viuen a través dels seus fills. I com no, us espero l'any que ve per tornar a gaudir d'aquesta gala que sempre ens deixa alguna coseta, alguns anys més, com aquest any, i alguns altres menys, com l'any passat, que mare meva. Doncs bé, com que fins l'any que ve encara queden 365 dies, per distreure-us una miqueta us deixo uns quants vídeos per aquí que segur que us agradaran. Vinga, ciao!